Menys amb dues gent, però que us parla d'aquest llibre que es diu Les Rock and Runners és una autora que es diu Judith Ballester de Barcelona molt jove. Es tracta d'un grup d'amigues d'uns 12 anys que volen ser les millors actrius del món, on els agrada cantar, ballar, actuar en general. Si us agraden les aventures, aquest llibre és el perfecte. Animeu-vos, us encantarà!